Els alumnes de l'Escola d'Educació Especial del Districte van ser els protagonistes de la Festa dels Sentits, realitzada als Jardins de Vila Cecília, que des de fa 17 anys celebren el gran valor de la vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte per millorar la vida quotidiana. Aquesta festa consisteix en diferents tallers que han preparat les escoles d'educació especial del districte juntament amb, amb estudiants de la Universitat Blanquerna. És una oportunitat per trobar, per festejar els sentits, per explorar-los, per intercanviar experiències. És una oportunitat de treball pedagògic transversal i d'inclusió d'inclusió d'alumnat. Van participar dos centres de primària del districte, l'Escola Poeta Foix i l'Escola Orlandall, i els centres d'educació especial Espacim, Fàcia, Pedralbes, Estímia, Gurú, Nadís i Paideia. Dintre l'àmbit educatiu, la participació de l'Escola Blanquerna serveix per formar futurs mestres per al dia de demà, que els ajudarà molt en la seva tasca professional. Nosaltres hem fet amb el nostre grup hem pensat un viatge pel món, que comencem des de la platja de Barcelona i, per exemple, els nens doncs, aquí toquen algues, olor en aigua de mar i això. Llavors, dividim el grup en dos i uns van al Pol Nord i els altres van al desert. I al Pol Nord doncs, es troben ampolles amb gel i toquen el gel i això. I al desert doncs, oloren la menta, doncs, com els tés, els hi posem secadors calents. També es va poder veure fins i tot un taller amb gossos, anomenat un racó pelut. Va ser organitzat pel Centre de Teràpies Assistides amb Cans, on els nens podien veure i sentir les reaccions dels animals mentre s'hi donaven de menjar i els pentinaven. Joc Viu va ser una altra associació que va participar en aquest acte. La seva missió és la de contribuir al benestar i millora de la qualitat de la vida del col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual. Grans onades representaven el mar, un taller on es recreava teatralment la vida en el mar. I el regal més bonic del món és una abraçada. En aquest espai és on vam poder realitzar aquesta activitat com un conte que ens va transportar els sentiments i el descobriment del plaer d'una abraçada i un petó. Aquests tallers i molts altres van omplir el matí de noves oportunitats i va afavorir l'intercanvi d'experiències entre l'alumnat de les escoles d'educació especial i les escoles ordinàries. Això són els valors que volem promoure des del districte, en què tots els infants puguin participar en un mateix entorn, en un mateix lloc, en una mateixa activitat, i que això els ajudi a créixer. A les persones amb discapacitat per compartir amb altres persones diferents a les seves capacitats i als infants de l'ordinària perquè agafin empatia i s'adonin que infants de la mateixa edat tenen característiques diferents però que són igual d'importants que ells. La Festa dels Sentits va acabar amb espectacle de dansa del Bàrium i balls per a tothom.